Matem a trot, just davant la plaça que hi ha davant l'església, en revoltada de lo que són les escultures. Cada ambient està destinat, perquè avui aquí poden trobar escultures, pintura, fotografia, de tot. I ara, concretament, tenim aquí davant nosaltres aquestes escultures que estan fetes amb arrel d'ullastre. I aquí tenim en Rafael Cifra, que és el seu autor, que vull que mos conti una miqueta, en Rafael. Conta-mos tu què és tot això i com surt, com crees aquestes obres. Bones tardes. Bé, els creï disfrutant. Sí? És el principal. Això és el més I important. I el que faig és que quan arriba l'arrel a la casa, doncs el primer de tot és fer la neta de pedres, terra, fang, herbes i de tot. Sí? I una vegada feta neta, doncs ho intento de llevar l'escorça per acabar de despullar, diríem, l'arrel. I una vegada ja neta, doncs començam a parlar l'arreu i jo. És una comunicació permanent i mai, mai he fet un esbós del que vull que surti. Que guapo. Perquè clar, és a dir, quan se li dona forma, és a dir, la forma és així com va sortir, no, Arbera? Clar, és el plaer de deixar-se dur per el que la pròpia arreu me va dient. Quina passada. No? I Rafael, tu ets el primer any que participes en aquesta nit de Sara de Sarracona? No, l'any passat ja vaig venir, no? L'any passat va ser el primer any. I enguany m'han demanat tornar a participar i aquí som. I què tal l'experiència? Molt bona, no? Molta de gent mos han... Sí, vull dir, és engrescadora, no? La típica feina de descarregar, muntar i tal, però bueno, forma part també de la nostra, no? Sí, que passeu una molt bona vesprada. I si vos pareix, seguim per aquí perquè dels ullastres també poden passar, per exemple, hi ha cosetes més petites, per si no teniu tant d'espai, no passeu gent de pena. Que tenim, per exemple, aquí en Lluís López, que ell fa feina en resina, fa aquestes coses tan petitetes en resina. No, Arbera, Lluís? Sí, són projectors d'obra, són resines metalitzades, y las obras son realizadas en maderas de aquí de Mallorca, olivera y maderas como puede ser el magrané y maderas mallorquinas. I Lluís, tu és la primera vegada que participes en aquesta nit de l'art de Sarracuano? La quarta. I què tal l'experiència? Bien, mucha gente. Esperamos que venga mucha gente y una de las más animadas de Mallorca. Moltes gràcies, Lluís. Vinga, gràcies a tu. Perquè mos contaven abans que en aquesta nit de l'art de Sarracó, ara fa 7 anys que se fa, i ja l'any passat hi van passar 4.000 persones, així que enguany. No sé si veus ara, jo vos ho deia, però és que teniu puesto, per exemple, aquí dalt tenim una rata pinyada, aquí baix també tenim el Quixot, per si a qualcú li agrada molt el Quixot, també el tenim aquí, o també tenim un cavallet de mà, però bueno, per si tenim més cosetes més petites, com podeu veure aquí, aquesta plaça està plena. Un pot, sí, un pot. I això que és de ferro, en aquest cas, aquestes grosses. Aquesta festa, Victori... Digues. Sí, aquestes són de ferro. I dir-vos, Victori, que aquesta festa comença a les 8, ara hi ha poca gent encara, amb nosaltres aprofitant això, i acabarà damunt la 1, que també hi haurà per sopar, que hi haurà molta de música. I si vos pareix, mireu, aquí que tenen més cosetes petites per posar... Que tenen cases més petites. Cap a dir la casa, no? Amadeo, conta-mos tu una miqueta... Què és el que tens aquí exposat avui? Principalment són mans, com pots veure, és la meva especialitat. Intento explicar una història amb cada figura. Com a què, per exemple? Me'n pot contar alguna cosa? Però quasi tots són mans. I tots són mans, però és a dir, que cada mà conta una història o tu com t'inspires amb aquestes coses a l'hora de... Doncs mira, normalment penso primer el títol i la idea, i a partir del títol i la idea faig una mà que representi allò que volia dir. Per exemple, aquí tenim l'amor, tenim la traïció i moltíssimes coses més. Bé, nosaltres, si vos pareix, seguirem fent una volteta per aquí, per la nit de l'art de Sarracó, perquè queda molt de carrers per mostrar-vos. Aquí sí que, si vos pareix, tornant d'aquí uns minutets i vos mostrar més cosetes. M'encanta tot el que veiem. De moment és preciós. Així és. Avui vespre, a més de poder-ho dir d'aquestes obres d'art, també podeu venir a sopar i a veure. Però què millor que trobar ara en els artistes en ple procés de creació de l'obra? Perquè aquí tenim en Greu, tenim una Silvia davant de nosaltres, perquè ells venen de... D'on venís vosotros? Venimos de Polonia. Vivimos en Mallorca, estamos enamorados en esta isla y esto me ha dado una oportunidad que mi marido ha empezado a pintar. Me decías que tu marido ha empezado a pintar desde que vivís en Mallorca. Bueno, antes ha sido la fuente de inspiración mayor. Sí, te puedo decir que sí, y como Mallorca tiene muchísimos caballos y nos canta, siempre en nuestros cuadros salen estos animales.
Pues enhorabuena y felicidades, que vaya muy bien esta noche. I si vos pareix, seguirem cap aquí. Vinga, anem a seguir. Perquè ja vos ho dèiem abans, abans hem vist la ceràmica, ara hem vist la pintura i també, però no pintura ja damunt quadre, sinó pintura damunt calcetes, que tenim aquí una Margarita, ara me sap greu interrompre-vos. Margarita, conta-mos tu, què són aquestes preciositats i aquestes coses petites tan curioses que fas? Pues mira, per entretenir-me vaig començar a pintar, això que te com fa 20 anys, nineta, no te pensis. I el que més m'agrada pintar són arbres, flors, tipus que tingui molt de color. El que va més en jo. I les calcetes, pues mira, les faig perquè són molt útils. Quan arribes de passejar, pues fiques les claus, que serveix de joiero, pues mira. Per fer un detallet? Per fer un detallet, exacte. Si has de regalar alguna cosa, pues fas un detallet. I Margarita, tu és el primer pic que participes en aquesta festa o no? No, carinyo, és el tercer any. I que tal l'experiència? Molt bona, no? Molt bona, sí, la veritat, passa molta gent i és molt distret. A mi m'encanta. Que vagi molt bé aquest vespre. I nosaltres seguirem fent la ruta cap aquí. Veniu cap aquí perquè ara, si esteu molt enamorats, si voleu fer una demostració d'amistat o no sé què més se me pot ocórrer, que tingui molt de corazón vermell. Sí. Aquí, per exemple, també tenim una Jimena. Jo passaré per aquí darrere perquè mos pugui acostar. Jimena, cuéntanos tu què és el que haces. Bueno, yo lo que hago es ilustrar hormigas, que son mis personajes principales, que las hormigas a su vez tienen amigos, que son los elefantes, las jirafas y otros animalitos. Y son hormigas que trabajan por el amor. ¿Y lo haces con tempura? Yo todos los originales están trabajados con acrílico, con lápices acuarelables. Bueno, uso diferentes técnicas. Oye, Jimena, ¿esto es la primera vez que participas o no? Por suerte no, ya es la tercera vez y estoy encantada de cada año venir acá. ¿Qué tal la respuesta de esa gente? Es una organización de lujo, la verdad, y es un placer estar acá. Me pregunta Victoria, ¿qué tal la respuesta de la gente? Genial. Porque pasa muchísima gente por aquí, ¿no? Sí, muchísima gente. A mí me sorprendió un montón el primer año que vine. No conocía el pueblo y pensé que era así bastante tranquilo. Y después, esto es un mar de gente. Invito a todas las personas que no hayan venido, que se animen, que no lo duden, que vengan, que van a pasar súper bien. ¡Qué original! Hay música, comida, un montón de arte de muy buen nivel. Y la verdad que, nada, es una noche para disfrutar. Idò, ja ho sabeu, moltes gràcies, Jimena. Ja ho sabeu, si avui vespre voleu venir, vos recordem que aquesta nit de l'art dura fins aproximadament fins a la una de la matinada. I ara, mirau, és que justament el tenim aquí darrere, aquí darrere tenim un Bruno Sotos, que d'aquí una estona també farà un concert, així que com podeu veure, aquí comença a venir gent i, ja ho sabeu, durarà fins damunt la una, així que per aquí vos esperen, per la racó.